La rondaia que vos he de contar me la va contar el meu padrí abans de morir. Deia que en el futur la intel·ligència artificial entrarà en guerra amb l'humana. Robots contra persones. Mentrestant, un grup de joves radicals idearen un pla. Enviaren un robot en el passat. Aquest robot tenia com a missió salvar a un bunyolí. En Miquelet. Miquelet! L'única persona capacitada per evitar la guerra que podria acabar amb la humanitat. Però no passeu pena, perquè el robot és de fiar. Li van posar de nom el Masillator! Mare, t'agafes la targeta, vale? Quedem els dos bes. Com que m'agafes la targeta? Vine aquí! On vas? Vine aquí! Que t'abomben! És que és beneït aquesta dona, me cago en... Missió, tío, mira lo que le roba. Cago en Déu, güey. Madones, on és la plaça? La plaça de Bunyola. Ha de se'n va per aquí, aquest carreró, i va de volta a la volta, i 4 passes, ja va al Pericàs, i allà ja veuràs la plaça.
calzoncillos. Sí, hombre. I si falta, doncs la dona també. Ha d'haver, hombre. Cuida per aquí! Au, Manel, cuida per aquí, home! M'agrada això! No tenim ni pany de perdiu! Ha d'haver, no estan empaguits de sortir amb això per mig. Bonet, tu. Deu ser pal més sano, tu. Cuida per aquí! Au, puto. Va, que no donem una. Déu. Ara ja, el Manel! No, tio, no me peguis més, tio. Llença els claus. Llença roba, tio. Però amb Déu. On te penses que vas, puta foraster? Vine aquí, que te rebentaré. Me cago en sa puta, hòstia! Vinga! Vine! Que m'has de trobar el puticlub, per ahí tot! Tornaré. Resulta que un grup de robots radicals també tingué la gran idea d'enviar un robot en el passat. Però en aquest el programaren per matar en Miquelet. En Miquelet nostre. Tu, Déu! Què és això? Això és un desastre, hombre! Però que puta és això? Joder, quin desastre! Què ha passat aquí, tio? I tu d'on te diuen? De Can el Val? Miquelet!